Bé, com heu pogut, ja ens esteu veient els assistents al curs. Tenim amb nosaltres ara la Beatriu Sánchez, de l'Agència de Residus de Catalunya. Ella és química de formació, fa 20 anys que treballa a l'Agència de Residus de Catalunya, dels quals 6 va estar al laboratori i 4 al Departament de Gestió de Matèria Orgànica, i des de fa 10 és la responsable del Departament d'Atenció Ciutadana. De fet, l'hem convidada a ella perquè una miqueta pogués fer això mateix que han estat fent altres ponents avui, que és explicar com des d'alguna administració específica, en aquest cas concret relacionat amb l'àmbit de Catalunya, com s'està abordant aquesta transparència, necessitat de transparència, d'incorporar i de fer universal l'accés a la informació ambiental de què disposa la mateixa administració, i també quins canals s'ofereixen per donar compliment a la legislació que estableix la possibilitat que els ciutadans, organitzats o no, demanin accés a informació que està a mans de les diferents administracions. En aquest cas, l'Agència de Residus de Catalunya, com a administració pública encarregada, o a qui se li ha fet l'encàrrec, la comana de la gestió dels residus, o l'àmbit sectorial dels residus, doncs, com a administració encomanada, com també ha de complir amb aquesta obligació. Doncs, Beatriu, t'escoltem. Començaré per explicar-vos una mica les competències de l'Agència de Residus, perquè he mirat la llista de persones que participen en el curs i no sé si les coneixeu, i així, si d'alguna forma sabeu perfectament el que nosaltres fem, sabreu més o menys el que tenim, no? El que tenim i que estem en disposició de donar-vos en qualsevol moment, i les dades obertes que tenim i que per suposat que suposo que molts de vosaltres ja consulteu, però que d'ara en endavant segurament consultareu més perquè potser us descobreixo algunes que no sabíeu que hi eren. A veure, l'Agència de Residus de Catalunya és una empresa pública del Departament de Territori i Sostenibilitat, creada a partir de la Llei Autonòmica de Residus vigent. De fet, es va crear amb la Llei 693, que ha estat modificada diverses vegades i que ara és una refosa de lleis de residus, que és el decret legislatiu 1/2009. Tenim competència sobre els residus que es generen a Catalunya i els que es gestionen en el seu àmbit territorial, ja siguin industrials, municipals, sanitaris o agropecuaris. I no tenim competència dels residus radioactius, dels que procedeixen d'activitats mineres, que ja sabeu els problemes que han donat durant el temps els residus de les activitats mineres. No tenim tampoc competència dels que s'apliquen en l'explotació agrària, residus agrícoles i ramaders, però els que s'apliquen no. Només tenim competència sobre els que són excedents. No es poden aplicar perquè el productor no té suficients terres per aplicar aquests residus, no té disponibles suficients llocs on aplicar, i aquests s'han de tractar amb gestors de residus, els excedents. Després tampoc pels explosius ni les aigües residuals, que la competència és de l'ACA, i els efluents gasosos, que la competència, com sabeu, és de la Direcció General de Qualitat Ambiental. A veure, una mica... Ara s'ha quedat clavada no, perdó. Ara, és que he de canviar el ratolí de pantalla a pantalla. Això de les dues pantalles, ara ho començaré a dominar, ara, suposo. Ha saltat la pàgina, vull dir que podeu estar tranquils. Sí. A veure, una mica tenim aquí l'organigrama de l'agència. De fet, hi ha unes àrees molt tècniques, que és l'àrea industrial i l'àrea municipal. Després tenim l'àrea jurídica i econòmica, que són àrees bàsicament de serveis. Per una altra banda, tenim una àrea d'infraestructures, que
que ara, de fet, està, diguem-ne, com no dotada i que l'oficina aquesta tècnica ha passat a formar part de l'àrea municipal. Tenim l'àrea de prevenció, tenim el Centre d'Activitat Regional per a la Producció Neta. Aquest centre està adscrit a l'Agència de Residus, però no és únicament de residus. És un centre que està finançat pel Ministeri l'actual Magrama, Ministeri de l'Estat espanyol competent en el moment actual, el de Medi Rural i Marí. I després tenim l'àrea que ens interessa ara, que és la d'informació i participació. En aquesta àrea, com veieu, hi ha aquests departaments, Departament d'Atenció Ciutadana, s'ocupa de facilitar la informació a tothom que la demana. Des dels ciutadans fins a escoles, universitats, fins i tot als parlamentaris. Per dir d'alguna manera, ens ocupem d'elaborar tota la informació de l'agència. També ens ocupem de les estadístiques i també d'atenció presencial, telefònica i tramitacions, diguem-ne, senzilles, no tramitacions complexes, com per exemple la declaració anual de residus, el registre de productors, els trasllats de residus, les fitxes d'acceptació, de fet, el transport transfronterer, el trasllat a altres comunitats, els estudis de minimització, l'inventari de PCBs, no sé, em sembla que em deixo alguna cosa, però també la informació que tenim a la web, els continguts d'aquesta informació i jo crec que més o menys també tenim 2 persones en centres de fora de Barcelona. Fa poc teníem 4, però com que aquestes persones no se'ls ha pogut fer el contracte, en un cas, i no tenim ara, però ens donen suport des del Departament de Territori i Sostenibilitat. A veure, per veure la problemàtica dels residus, a mi em sembla que aquesta diapositiva és molt aclaridora. D'alguna manera, les problemàtiques més importants que solen causar els residus acaben sent sòls contaminats i les aigües dels aqüífers contaminades també per culpa d'aquests sòls contaminats. Per arribar a aquesta problemàtica, en principi, tindríem unes causes bàsiques, que seria el magatzematge incorrecte de productes o residus, abocaments incontrolats de residus, runa industrial, bidons soterrats, emmagatzematge incorrecte, aquest em sembla que és igual que l'anterior, igual que l'1, accidents en el transport de mercaderies, fuites en tancs i operacions eficients, abocaments incontrolats d'aigües residuals, ús incorrecte de pesticides o adobs, clavegueram antic en mal estat, antics enterraments de residus, deposició de contaminants atmosfèrics. Per una altra banda, clar, tenim els efectes aquí, que serien la contaminació d'aigües superficials i subterrànies, la contaminació de sediments, la evaporació de compostos volàtils, la contaminació de l'aire interior dels habitatges, la utilització d'aigua contaminada per l'abastament, la ingestió de terra contaminada, l'ús recreatiu d'aigües superficials contaminades, els perills en excavacions i la contaminació d'hortalisses, animals de granja per utilització d'aigües subterrànies contaminades. Com a bones pràctiques diríem que la gestió controlada, el dipòsit controlat per evitar els sòls contaminats, la indústria amb mesures de prevenció i protecció adequades, les xarxes noves de clavegueram, les depuradores d'aigües residuals i, en el cas dels purins, les bases d'emmagatzematge correctes.
Perquè quedi clar, quan parlem de residu, sempre és una definició que sempre és complexa, perquè moltes vegades acabem dient, però això és un residu o no és un residu. Diguem-ne que jo he agafat totes aquestes, que d'alguna manera crec que són algunes per nosaltres col·loquials, però que realment fan que allò es consideri un residu, i també, per una altra banda, la definició legal. El residu és allò que queda després de sostreure una o més parts que són útils, allò altre que no ho és. La matèria obtinguda en una operació química juntament amb el producte principal o que queda després d'un tractament industrial o d'una transformació. Tot allò que es genera com a conseqüència no desitjada d'una activitat humana i en general de qualsevol ésser viu. I la definició legal s'entén per residu qualsevol substància o objecte del que el seu posseïdor es desprengui o tingui la intenció o obligació de desprendre's. Per tant, totes aquestes, per dir d'alguna forma, serveixen a l'hora d'arribar a la conclusió que allò és un residu. Cada vegada m'equivoco de ratolí, no sé per què, m'he posat nerviosa. Productor. Els productors, qualsevol persona física o jurídica, l'activitat de la qual produeixi residus. El posseïdor, en canvi, no té per què ser el productor, però ho és moltes vegades, però també és qualsevol persona física o jurídica que els tingui en possessió i no tingui la consideració de ser gestor de residus. Per la gestió es considera gestió la recollida, el transport, el magatzematge, la valorització, l'eliminació, disposició del rebuig i la comercialització de residus, inclosa la vigilància d'aquestes operacions. Ara entrem en quins tipus? Municipals. Aquesta definició és molt important perquè causa moltes diferències en quant a la gestió i en quant a les obligacions que tenen les persones que produeixen residus, o les activitats, perdó. Els municipals són els residus generats en domicilis particulars, comerços i serveis i els que es produeixen en la indústria, però són iguals als dits llocs. Per fer-nos una idea, nosaltres, quan va sortir la llei que va donar lloc a aquesta interpretació, que va ser la 15/2003, dèiem que, per exemple, la magdalena que es produeix a casa nostra és un residu municipal. Si es produeix al Capravo perquè se'ls ha caducat, també és un residu municipal, i si es produeix a Bimbo, que és el que la fabrica, també és un residu municipal. O sigui, per tant, aquesta és la petita... Això no seria així quan siguessin residus perillosos, perquè si fossin residus perillosos i es produeixen a la indústria, ni que es produeixin també a les nostres llars i també als comerços, en canvi, quan es produeixen a la indústria, ja no són residus municipals. És un llindar que és molt prim. Per exemple, en aquest cas, si parléssim de fluorescents, els fluorescents que es produeixen a la indústria no serien residus municipals. En canvi, sí ho serien els que es produeixen en comerços, serveis i en domicilis particulars. No sé si m'explico. Residus municipals les comercials són els municipals generats per l'activitat pròpia del comerç, l'hostaleria, bars, mercats, oficines i serveis. I els industrials, materials sòlids, gasosos o líquids resultants d'un procés de fabricació, transformació, utilització, consum o neteja, el productor del qual té la voluntat de desprendre's i que no poden ser considerats residus municipals. A veure, aquesta és una classificació que a nosaltres ens agrada tenir a mà i que no entraré en el detall perquè, de fet, és més o menys el que us he dit, havent-hi algunes particularitats en què perillosos i no perillosos, però, de totes formes, si m'agrada que estigui en la presentació
perquè us pot ser útil en algun moment. Si teniu algun dubte, després ho comentem. Les obligacions del productor, les que diu el decret legislatiu /2009 de gestionar els residus segons la llei, de fer-se càrrec dels costos de les operacions de gestió dels residus que generen, aplicar tecnologies que permetin la reducció de la producció de residus, aplicar les tecnologies més adequades per eliminar les substàncies perilloses contingudes i facilitar l'administració, informació, inspecció, presa de mostres i supervisió. Segons la llei espanyola, mantenir els residus emmagatzemats en condicions adequades d'higiene i seguretat mentre estiguin en el seu poder. La durada del emmagatzematge dels residus no perillosos en el lloc de producció serà inferior a 2 anys quan es destinin a valorització i a 1 any quan es destinin a eliminació. En el cas de ser residus perillosos, en tots dos supòsits, la durada màxima serà de 6 mesos. Una altra de les obligacions, segons la llei 22/2011, que és posterior al nostre decret legislatiu i que d'alguna manera no és que modifiqui, però clarifica algunes qüestions, realitzar el tractament dels residus per si mateix o a través d'un negociant o una entitat o empresa, tots ells registrats conforme estableix la llei i acreditats documentalment, lliurar els residus a una entitat pública o privada de recollida de residus, incloses entitats d'economia social per al seu tractament i acreditat documentalment. No barrejar ni diluir residus perillosos amb altres categories, emmagatzemar, envasar i etiquetar els residus perillosos d'acord a les normes, subministrar als gestors de residus la informació necessària per l'adequat tractament i eliminació. Això ha creat d'alguna manera una mica d'incertesa a l'entrar en funcionament el tema dels negociants. Fins ara el negociant estava reconegut ja des de la llei del 98 de l'estat espanyol i el que passa que al reconèixer un altre cop en aquesta llei i també estava reconegut en el reglament de trasllats de residus, però a la llei 22/2011 obliga a les administracions de les comunitats autònomes a tenir un registre de negociants que han de facilitar a l'estat espanyol. Clar, això fa que alguna gent que volia ser negociant digués jo vull que el productor no sàpiga qui soc jo, qui és el gestor, i nosaltres estem insistint en que sí és necessari que el gestor sàpiga qui és el productor i el productor sàpiga qui és el gestor, malgrat hi hagi un senyor que tregui un benefici econòmic enmig. Per què? Perquè entenem que és necessari subministrar als gestors la informació necessària per l'adequat tractament i eliminació. Informar immediatament a l'administració pública en cas de desaparició, pèrdua o fuga de residus perillosos, i els productors de residus perillosos estan obligats a elaborar i remetre a la comunitat autònoma un estudi de minimització comprometent-se a reduir la producció dels seus residus. Està donat d'alta en el registre de productors, designar un responsable de residus, utilitzar transportistes autoritzats, quan sigui preceptiu. En cas de residus perillosos, informar el transportista dels riscos i de la forma d'actuació en cas d'accident, portar els residus a un gestor de residus autoritzat, utilitzar la documentació de residus oficial, de gestió de residus, mantenir un registre de residus, efectuar una declaració anual, envasar i etiquetar correctament els perillosos i realitzar l'estudi de minimització. Això ja ho hem dit abans. El registre de productors. Aquí comencem en els registres, les dades que tenim nosaltres. El registre inclou les dades d'identificació dels productors de residus industrials i també les de residus perillosos que no siguin de procedència industrial. Cada productor té assignat un codi de productor identificatiu en el format que veieu P, 5 dígits i punt 1. Quan després del punt, aquest dígit, s'hi pot haver fins a 9 i informen de
de diferents establiments de la mateixa indústria o de la mateixa activitat. I, per exemple, tindríem no sé, un punt 1 a Martorell i un punt 2 a Granollers del mateix productor. Qui s'ha d'inscriure? És de productors de residus industrials, que són considerats com a tals en funció del CNAE o CECAE, com vulgueu, de l'activitat que desenvolupen i per la seva generació de residus industrials. Tots els que generen residus perillosos, tots, per petita quantitat que sigui. La llei no els exclou. Nosaltres realment pensem que algú que té només fluorescents i tòners potser no tindria d'estar, però la llei no exclou ningú. I els comercials que generen més de 1.000 tones any de no perillosos. És a dir, malgrat no generessin cap de perillós, aquell que genera més de 1.000 tones any de no perillosos també s'hauria d'inscriure. És una mica complex, això del registre, em sembla. Però bueno, si teniu algun dubte, després ho parlem. El registre de transportistes és el registre que inclou les dades d'identificació dels transportistes i els seus vehicles. Cada transportista té assignat un codi identificatiu amb el format de 4 dígits. A veure, se m'ha oblidat dir-vos que el registre de productors no està a la nostra web. Les dades no són dades obertes, de moment. No s'ha posat mai el registre de productors a la web perquè, malgrat és informació ambiental, entenem, hi ha una part que està protegida, que són les matèries primeres i els processos de producció estan protegits per temes de competència, de la competitivitat, perdó, no de competència, de competitivitat, però el registre de transportistes sí, està a la nostra web i està a la web, a més de totes les empreses que estan autoritzades, tots els camions i per quin tipus de residus estan autoritzats. Això és informació ambiental també i són dades obertes que teniu a la nostra web. Qui s'ha d'inscriure? Tots els transportistes de residus industrials, excepte si transporten petites quantitats que tinguin recollida no itinerant. Aquestes petites quantitats estan recollides en un decret, el decret 93-99 de procediment de gestió de residus. Els que transporten subproductes i els residus que van a aplicació agrícola. Els subproductes també sota la definició actual del decret 93-99 de procediment de gestió de residus. Els subproductes canviarà completament aquesta excepció quan l'estat espanyol o la Comissió Europea del Medi Ambient se pronunciïn en quant a quins residus són subproductes. De moment nosaltres tenim un concepte concret de subproducte i és aquest és el que apliquem, que crec que és l'article 29 d'aquest decret del 93-99 que us he dit. Els residus que van a aplicació agrícola també han d'estar registrats com a transportistes de residus industrials. El registre general de gestors. El registre general de gestors, la majoria de les dades del registre general de gestors també són dades obertes i que estan a la nostra web. Entre elles estan les fiances, les assegurances de responsabilitat civil, les coordenades geogràfiques, les operacions per les que està autoritzat el gestor i el lloc físic on es troba i les dades de contacte. A més de les coordenades, també el nom, o sigui, l'adreça física. El registre està identificat amb un codi E que té 3 dígits, ara ja són 4, i un punt amb 2 dígits més que significa l'any on va... Hola, bona nit. No, és que no puc, és que estic fent una conferència. Vale, molt bé, molt bé. Era el guàrdia de seguretat, perdoneu, però m'ha avisat que estava fent una ronda. Molt bé, molt bé. A veure, el punt, aquest dels 2 dígits últims, significa l'any
en què va començar l'activitat d'aquest gestor. O sigui, és un detall que sembla tonto, però és important moltes vegades, perquè dius, ostres, aquesta gent estan aquí des de l'any 95, o sigui que hauríem de veure quina legislació hi havia aleshores i anteriors n'hi ha, perquè, clar, com sabeu, si no hi havia legislació sobre segons quins aspectes, doncs no estaven obligats. Ve a ser el cas de Flix, del que no parlarem. Qui s'ha d'escriure? Han d'escriure's totes les empreses, l'activitat principal de les quals sigui el magatzematge, el reciclatge, la valorització o la disposició del rebuig de residus. La descripció afecta a empreses que gestionen residus de tercers i les que gestionen residus propis en instal·lacions externes al centre de producció. A veure, nosaltres queden excloses les empreses receptores de subproductes, sota aquesta consideració de la que hem parlat abans, que tenim recollida nosaltres en el nostre decret de procediment de gestió. Nosaltres, a diferència de la majoria de les comunitats, de les altres comunitats autònomes, tenim una diferència molt significativa, que a mi em crida molt l'atenció, a vegades quan parlo amb altres persones d'altres comunitats, en comissions d'estandardització, en les que en la majoria de les comunitats el magatzematge de residus no es considera gestió. I aleshores hi ha transportistes autoritzats amb magatzematge, però per nosaltres, sigui qui sigui que magatzemi, per nosaltres, per la comunitat autònoma de Catalunya, és gestió. Bueno, jo crec que està bé perquè és un principi de precaució, el tema del magatzematge. Sempre, nosaltres anem més enllà de lo que és la legislació de l'estat espanyol. El catàleg europeu de residus, només perquè sapigueu com està en la nostra web, està en cada residu, aquí és una captura de pantalla, i que la seva classificació, les operacions a les que se poden fer, ja siguin de valorització o de disposició final. És a dir, si algú vol fer una altra cosa diferent d'aquesta que posem aquí, que està avalada per el decret 92-99 del catàleg de residus, si vol fer alguna cosa diferent d'aquestes, diguem-ne que ens ho tindria que documentar. El mateix catàleg diu que si es vol fer l'article 5 diu que si es vol fer una gestió diferent a l'especificada en el catàleg, doncs s'ha de demanar un procediment especial en el qual es demostri que la gestió proposada pel productor és millor que la que diu el catàleg, és millor mediambientalment. Això s'ha d'aprovar especialment amb una resolució del director de l'agència i amb els informes tècnics que l'avalen. És una eina que nosaltres pensem, segur, molt útil. Aquesta pàgina i el decret de procediment, el manual de gestió de residus que tenim, que és, diguem-ne, el decret de procediment de gestió, són les pàgines més visitades de la nostra web, amb una borrada de visites. Sobretot el manual aquest de gestió, el decret de procediment, és com el top 10. A veure, aquí tenim un esquema general de què fem amb els residus. La gestió en origen, per una banda, és la gent que en la seva mateixa instal·lació reaprofita els residus. Això també ens ho ha de posar en la declaració anual de residus. Reciclatge extern, operacions de recuperació de matèria sense tractament. Operacions que requereixen tractament per a la recuperació de matèria o energia. La utilització com a subproducte, que és una reutilització sense tractament substituint matèries primeres, i el tractament i disposició del rebuig, que inclou les operacions de tractament per a eliminació de residus. És a dir, aquí estaríem parlant, per una banda, de la incineració i de la deposició
de residus i, per una altra banda, també quan un residu no es pot dipositar ni es pot incinerar per les seves característiques, s'ha de tractar prèviament, amb físico-químic, biològic, i aleshores aquestes operacions també són considerades de tractament, fins i tot l'evaporació. L'esquema de gestió és aquest. Tenim el productor, tenim el transportista i tenim el gestor. Tots registrats i utilitzant els documents d'autorització o transport. Ara els explicaré una mica. I també fent tots els productors la seva declaració anual i tots els gestors la seva declaració anual. Són unes declaracions una mica diferents. En el cas dels productors declaren els processos, les matèries primeres, i en el cas dels gestors declaren els residus que entren i els residus que surten. Que de fet els residus que entren són les seves matèries primeres, però ho declaren amb molt detall, amb els codis que entren, la quantitat per cada codi i les operacions que en fan. Totes les operacions han d'anar acompanyades, en general, excepte algunes coses que estan excloses, com per exemple el paper, una pinyolada o sansa i alguna coseta més, que van a valorització. Han d'anar acompanyades d'algun tipus d'autorització. Si és dins de Catalunya, seria la fitxa d'acceptació, i això és el full de seguiment. A veure si tenim després la fitxa d'acceptació. No. Aquesta és la fitxa d'acceptació. La fitxa d'acceptació és un document que, com que tenim ja tota la informació, perquè els tenim registrats tant el productor com el gestor, és vàlid per 5 anys, però sempre és validat per l'Agència de Residus de Catalunya. Aquests són els conceptes que hi ha dins. De fitxes n'hi ha més o menys unes 4.500 s'aproven cada any. I tenen una validesa de 5 anys, doncs més o menys vàlides tenim unes 25.000 ara mateix. I aquesta validesa, des que comença, quan posem aquí el segell, posem també el dia que s'ha validat i d'alguna forma aquest productor està autoritzat a fer aquesta gestió amb aquest gestor durant 5 anys, si no canvia res, si no canvia el residu, que el residu està codificat i descrit, i també si no canvia tampoc la quantitat estimada anual, perquè clar, no saben exactament la que produiran, però més o menys. Si les quantitats varien substancialment, ens han de comunicar. Aleshores, anem a veure, no sé per què li passa això. Ara, és que està mal ordenat, anterior... anterior, aquest. Quan ja tenim la fitxa d'acceptació, per aquí no és que es vegi gaire, però un d'aquests dos conceptes és el número de fitxa d'acceptació. Aquest document és el document que acompanya la gestió. Normalment, la majoria dels trasllats, segons, per exemple, la fitxa d'acceptació, estan tots dos considerats en el nostre decret de procediment del que us he parlat abans, el 93-99. Però el full de seguiment exclou molt poca cosa, diguem-ne que exclou, fins ara estaven excloses, bueno, fins ara no, fins l'any 2008, estaven excloses les runes, però el decret de l'Estat espanyol de runes obliga a que hi hagi un full de seguiment i, per tant, des de fa 4 anys també hi ha full de seguiment per les runes, però segons, per exemple, de la fitxa hi ha moltes coses excloses, però del full gairebé res.
els residus municipals. Per això abans quan us he comentat aquella definició de residu municipal i que us he dit per nosaltres és molt important. Doncs per què és molt important? És molt important perquè els residus municipals no necessiten fitxa d'acceptació, però en canvi tots els altres sí. Però en canvi el full de seguiment, si prové, excepte que provingui d'un particular, tots els residus que es belluguen pel món han d'anar en full de seguiment gairebé. És a dir, qualsevol cosa, ni que sigui fusta, per exemple, que procedeix d'un senyor d'una indústria, ha d'anar amb un full de seguiment. No necessita la fitxa, però sí un full de seguiment. I d'aquests fulls nosaltres rebem la còpia de tots. Les fitxes i els fulls es poden fer telemàticament, però també, de moment, també es poden fer en paper. Jo tinc uns desitjos enormes de que sigui tot telemàtic, tenim els mitjans, però sobretot els fulls de seguiment la gent prefereix continuar fent-los en paper, perquè ha de portar una còpia el transportista i aleshores en el camió, i això els dificulta. De totes maneres, jo crec que no trigarem gaire a passar a que tots els fulls de seguiment es facin de forma telemàtica, perquè hi ha moltes altres administracions que han passat i no ha passat res. Pels trasllats de residus entre comunitats autònomes es fa tot telemàtic i nosaltres, com que tenim aquestes obligacions de que es faci full de seguiment per tots els residus, gairebé, que es belluguen, i tots tenim de rebre una còpia, anualment rebem, el departament del que jo soc responsable, rebem 600.000 fulls de seguiment en paper, que han d'estar ben arxivats, molt ben arxivats, perquè qualsevol autoritat o qualsevol persona en demanda d'informació ambiental ens els pot demanar. I que nosaltres fem una revisió d'aquests fulls, però aquesta revisió és molt dificultosa parlant de trams, no? I per tant, no tots se revisen, sinó que aquells que considerem més perillosos i, bueno, de forma aleatòria també els que considerem no perillosos, a veure, però a mi m'agradaria molt més que tots els fulls fossin telemàtics. Tenim de donar aquest pas endavant i suposo que no trigarem a donar-lo. El cas de les fitxes hi ha moltes, la majoria, més del 70%, es fan absolutament de forma telemàtica. De totes formes, les altres que es cursen en paper, doncs tenim aquí la còpia i estan introduïdes en el sistema, totes, i també formen part de la informació ambiental. Però, perquè us dau una idea, en el tema del full de seguiment, és anecdòtic, però en una ocasió es van presentar uns Mossos d'Esquadra aquí a l'agència, van venir al meu despatx, perquè soc la responsable de l'arxiu dels fulls i de les fitxes, i me van demanar uns fulls de seguiment concrets, 2. I jo els vaig dir que sí, que s'hi facilitava, per suposat, però que trigaríem una mica, i me van dir que no tenien pressa. Van seure al meu despatx i van esperar allà. Però bueno, vam tenir sort, van baixar 6 persones a l'arxiu i en mitja hora més o menys estaven fulls. I bueno, la qüestió és que d'alguna forma van aixecar un acte i tot, i això va derivar en una actuació judicial, diguem-ne, i que bueno, en la que jo d'alguna forma tenia de ser testimoni. Vull dir que no és una cosa... Perquè de fet el full de seguiment és el que dona realment la certesa de com s'ha gestionat alguna cosa. Perquè la fitxa t'estan dient, tinc intenció de fer això. I després ho faré o no, perquè poden obrir una fitxa i després no fer-la servir i fer un altre tractament que també té una altra fitxa oberta. Però el full no. El full és a quina hora ha sortit, quin dia, d'on, qui l'ha portat i on l'ha deixat. I tots aquests tenen de tenir una còpia i nosaltres una altra. O sigui que, d'alguna manera, és com si diguéssim la fe de que allò ha succeït així. Normalment, per fer-los telemàticament és molt fàcil, perquè si poses la fitxa d'acceptació
a la que pertany, o sigui, que ha autoritzat la gestió, immediatament se t'omple tot excepte el transportista, perquè el transportista no està consignat en la fitxa d'acceptació. Omplen la part del transportista, signen telemàticament tots i ja està. Bueno, quan toca, no? El productor quan li dona al transportista, el transportista també quan li dona al productor, en el mateix lloc que el productor pot signar el transportista, i després el transportista, de totes formes, si el productor se fa càrrec, no cal que el transportista signi, se fa càrrec de que assumeix que la responsabilitat de que és un transportista autoritzat, i per una altra banda, el gestor quan rep el residu, i és el que està encarregat, en cas de que sigui de paper, ha d'enviar una còpia al productor i una altra còpia a nosaltres. O sigui que, de fet, aquest document té 5 còpies. El productor ha de tenir-ne 2. A veure, ara què li passa? Ara, no sé, quan clico a sobre de la imatge no va. El full de seguiment itinerant. Quan són petites quantitats, diguem-ne que el que s'omple són aquests fulls itinerants, que aleshores detallen a darrere hi ha aquests segells, que són el segell del productor i la seva signatura, i el transportista li dona al productor aquest justificant de lliurament i el transportista ho porta al gestor. Aquí tindríem el centre gestor, el transportista autoritzat. Bueno, és el mateix que l'altre, però per petites quantitats, com a màxim 20. La fitxa ja us l'he explicat. La de destinació, la validesa és inferior, té una mica més de consignació i és la que és per l'aplicació agrícola. La finalitat és la mateixa, és una mica diferent. Després tenim les notificacions prèvies de trasllat de residus perillosos entre comunitats autònomes, que és el mateix que una fitxa, però això, ara per ara, és cada vegada. Cada vegada que fan un trasllat han de fer una notificació i després un document de seguiment, molt semblant al que nosaltres tenim, però, com veieu, té molts més camps. I això es fa tot telemàticament. En canvi, els nostres, que són molt més senzills, perquè ja tenim la informació d'aquests registrats, aquests no els fan telemàticament. Aquest és el document de control i seguiment del que us he parlat abans, que va junt amb la notificació. Això és un document de notificació per transport transfronterer. El sistema és sempre més o menys molt semblant, o sigui, tot és, diguem-ne, el reglament 1013/2006 de trasllats transfronterers de residus, que dona lloc també a que tota la legislació estigui harmonitzada per sota. I, per tant, l'esquema sempre és el mateix. Primer, una notificació en la que s'autoritza la gestió i després el full de seguiment. Aquest seria el full de seguiment, el document de trasllat de residus entre països en general. I per una altra banda, també aquest tipus de documents és molt complexa perquè és molt més complexa. Durant un any, l'autorització dura un any, no el document de seguiment, que s'ha de fer un cada vegada. Aquí hi ha el número de viatges, a veure, a part aquí hi ha el número de viatges, i aquest número de viatges, diguem-ne, quan s'obre un expedient d'aquests, no es retorna una fiança, que hi ha una fiança implícita en el tema de cada transfronterer, i no es retorna fins que no hem rebut la còpia de tots els documents de trasllat transfronterer, que deia la notificació, aquest document anterior que hem estat veient, aquí ha de dir el número de viatges i aleshores quan nosaltres posen la fiança relativa al que diuen aquí. I fins que no ens han enviat fins a l'últim full d'aquest document de seguiment de trasllat, no els retornem la fiança. A base de informació proporcionada.
L'accés a la informació referent a la temàtica de residus es realitza des de l'àrea d'informació i participació, com us he dit abans, i més concretament des del Departament d'Atenció Ciutadana. Finalment, quan les informacions, diguem-ne, simples en quant a informacions que no tenen complexitat, se contesten per el mateix mitjà que ens han demanat, però quan es tracta d'informació ambiental sempre es fa una resolució. O si hi ha una denegació, també sempre es fa una resolució. Disposem d'un servei d'atenció telefònica prestat per tècnics especialitzats aquestes són les de l'any passat, 21.884 consultes any, respostes per mail, 3.100 respostes any, visites presencials, 430, cartes, 899, faxos, 559 i visites a la nostra pàgina web, més de 40.000 mensuals, que s'incrementen al març fins a 70.000 com a període crític de presentació de la DARI, que és la Declaració Anual de Residus Industrials, que del registre de productors, que ara mateix està configurat per uns 60.000 perquè s'han de comptar també els sanitaris. 60.000 productors, d'aquests hi ha uns 25.000 que estan obligats per llei a fer la declaració anual. Estan obligats tots els de residus industrials i tots els que produeixen més de 10 tones de residus perillosos any. A la pàgina web de l'ARC hi ha informació de caràcter general, procediments i ajuda per la gestió de residus i dades sobre la gestió de residus i els gestors. L'apartat de consultes i tràmits conté normativa sectorial, estadístiques de residus municipals, fins al detall de cada fracció de cada municipi, anuals, residus industrials, residus de la construcció. Dades sobre el registre de gestors de residus que inclouen fiança, assegurança, adreça, coordenades geogràfiques, operacions autoritzades. Dades sobre el registre de transportistes, arribant al detall de matrícules dels camions per tipus de residus. Les dificultats en els supòsits pràctics. Quan s'adrecen a nosaltres en petició, en demanda d'informació ambiental i és realment una petició d'informació ambiental perquè el que estan dient és objecte de la llei, tenim de vegades dificultats com aquesta que us poso aquí, que m'agradaria que debatíssim. El primer supòsit. Una petició d'informació, això és real, d'una consultoria amb 5 consultes incorporades, totes elles de gran complexitat. Es presten a interpretació. Moltes vegades necessiten interpretació jurídica. El consultant coneix la temàtica, ja que va treballar un temps a l'Agència de Residus. Per un dels temes adjunta una resposta emesa per un altre departament tècnic de l'agència que pot tenir un cert grau de discussió, ja que afecta la interpretació d'un decret. Per tal d'elaborar la resposta, s'estima que un tècnic del Departament d'Atenció Ciutadana treballarà en l'elaboració de la resposta X hores, sense comptar el temps de consulta amb altres tècnics de l'empresa. Es tracta d'una consulta d'informació ambiental? Es pot denegar la resposta? Consultes com aquesta han de tenir taxa? Això és el que voldria que després parléssim. Després us diré el meu parer. El meu parer, veig que t'has connectat i que ara podríem parlar. Estem parlant d'una consultoria que té els seus mitjans per elaborar la resposta que ha de donar. Aquesta consultoria es guanya la vida mitjançant la cerca d'informació i la solució. Diguem-ne, això no vol dir que no ens faci consultes, però no consultes que necessiten una interpretació jurídica que entenc que d'alguna manera el que passa és que estem utilitzant de vegades recursos que són de tots els ciutadans perquè una empresa particular tingui uns beneficis. Aleshores, aquí és on tinc jo el dubte. No l'hem denegat, la resposta, tot s'ha de dir. Hem elaborat diverses vegades per aquesta consultoria, hem elaborat la informació.
Bueno, ara on estàs? Era, vine cap aquí. Ai, doncs ara m'he saltat. Sí. Sí, oi? És que això de les dues pantalles salta el ratolí d'una a l'altra i és una mica raro. Supòsit segon. És una consulta molt freqüent sobre la gestió de residus d'amiant, fibrociment, dipòsits de fibrociment, jardineres, procedents d'obres menors de particulars. Són residus municipals per definició, perquè la llei 15/2003 diu que tots els residus municipals procedents de particulars i els d'obres menors estan inclosos. Els ajuntaments en general no es volen fer càrrec perquè és un residu que costa molts diners de gestionar i a més requereix unes precaucions molt especials i d'alguna manera sempre estem en el llindar de què és legal i què no és legal en quant als residus d'amiant, perquè hi ha molta gent que els desmunta pel seu compte o alguns constructors, petits constructors que fan obres no molt grans que també les volen fer passar per obres menors i perquè és molt car de gestionar l'amiant, només pot anar d'alguna forma, la forma ideal de gestionar-lo és hi ha un registre d'empreses que es diu RERA, que és empreses registrades en risc d'amiant i que són els únics que poden fer desmuntatges d'amiant i que aquells clar, van amb tots els uniformes d'un sol ús i tota la qüestió, diguem-ne, amb totes les precaucions necessàries. Però com que és molt car, hi ha molta gent que ho fa d'una altra manera. Els ajuntaments tenen la competència, però no es volen fer càrrec i moltes vegades nosaltres contestem que és l'Ajuntament qui s'hauria de fer càrrec de la gestió i la sorpresa és que després ens truquen des de l'Ajuntament i ens diuen que desconeixen el seu àmbit competencial. Per tractar de no entrar en conflicte amb l'Ajuntament acabem donant una resposta ambigua, que si les ordenances municipals, que si el gestor s'ha autoritzat, però realment és un tema que sempre ens porta dificultats. Aquestes altres vies de gestió suposen una càrrega econòmica per al ciutadà que ja té aquesta gestió inclosa en la seva taxa d'escombraries, perquè la taxa inclou els residus municipals i, de fet, excepte que una ordenança contempli que si fossin residus d'amiant els consideraran a part, en principi els residus d'amiant jo entenc que estan inclosos dintre d'obres menors, sempre que es tracti per això, d'obres menors. El supòsit tercer, petició de tota la documentació de transport de residus a una planta de tractament. La petició és formulada per part d'una plataforma d'oposició a la instal·lació. Aleshores, es tractava de 18.000 documents de fulls de seguiment, dels que en gran part tenim un suport informàtic, perquè els havíem introduït. Es va respondre proporcionant el resum informàtic. Vam acabar d'introduir tots els que calien i la mala interpretació de la informació, perquè quan es fa el resum informàtic, què passa? Pues que hi ha vegades que com que són documents que han vingut d'alguna manera, s'han introduït, ha fet la introducció una persona que no és un introductor de dades, no ha valorat aquesta informació i potser ha posat 25.000 tones, per exemple, d'un full de seguiment, 25.000 tones, com no fos un tren, seria impossible, no? Perquè clar, són 25 tones, 25.000 quilos. Que el senyor on posa les tones, en comptes de posar 25, ha posat 25.000 pensant en quilos, però a l'hora de la veritat, quan això ho poses en el suport informàtic introduït per algú que no s'adona d'aquestes qüestions perquè és un introductor de dades, pues això dona interpretacions i la mala interpretació de la informació va sortir als diaris, va crear alarma social injustificada i vam tenir necessitat d'aclariments als mitjans per part de l'ARC. Aquí, no sé quina hora és... Són les 10 i 10 gairebé. Bueno, jo ja havia acabat, ja he acabat. Vull dir, ara venen les consultes, no sé si tenim molt de temps, potser alguns alumnes ens abandonaran, sí, perquè
Sí, de fet ja hi ha algú que ens ha comunicat que abandonava, alguns que ho han fet abans ens han dit que tenien algun compromís personal que no podien defugir i algú que ho acaba de fer ara mateix. De totes maneres tenim algunes preguntes, te les trasllado, llavors si ens queda una miqueta de temps, si vols comentem 4 coses en relació als supòsits que plantejaves. Mira, ja tenim en Rafa Díaz, que és de Martorell, que ens ha plantejat 2 preguntes. Una és que últimament s'estan utilitzant subproductes i escòries de fundició per pavimentar camins rurals o com a subbase per consolidar camins. Ell demana si són contaminants aquests productes o no. És una consulta, és més una consulta ambiental que no una petició d'informació ambiental, entenc. I després ja també ens demana també que en el cas de Martorell, una empresa antiga de reciclat d'olis abocava els seus residus a un torrent molt proper i que amb anys, evidentment, aquell paisatge es va convertir en un paisatge dantesc, que tot es va acabar tapant amb terres perquè l'efecte era més que evident, que d'això ara mateix no se'n recorda. Malgrat tot, evidentment, aquells vessaments d'olis, aquells abocaments, no vessaments, abocaments d'olis continuen allà tapats, que allò és la cubeta d'Abrera, un aqüífer protegit, amb un estat de salut ja delicat, i el que planteja és si aquestes zones d'abocaments haurien d'estar identificades en un plànol de sòls contaminats. Voldria saber si això figura en la informació que l'agència disposa en el seu web i si llavors fa la pregunta addicional de si això s'hauria de regenerar. A veure, comencem per la primera era d'utilització d'escòries, no? Exacte. A veure, les escòries ja han estat tractades i d'alguna manera surten d'una planta de tractament d'escòries. El producte en principi no ha de ser contaminant. Hi ha una ordre específica de valorització d'escòries que permet fer-la servir per subbase de carreteres i per tema de camins. Clar, si el que fan és aplicar-les directament sense haver-les tractat, depèn de quin tipus de fundició sí que podria tenir algun efecte sobre un aqüífer o depèn del lloc com estigui de llum l'aqüífer. Però sempre jo crec que les escòries hi ha una ordre de valorització d'escòries, hi ha unes analítiques i per això l'ideal és que passin per una planta, de valorització d'escòries que farà les operacions que calguin i farà les analítiques que calguin i el que sortirà d'allà estarem segurs de que no contaminarà tot. En l'altra qüestió, l'inventari de sòls contaminats no el tenim a la web de l'agència. De fet, l'inventari de sòls contaminats el que té de tenir és una anotació en el registre de la propietat. És a dir, quan un sòl es declara contaminat, ha de tenir una nota en el registre de la propietat perquè qualsevol persona que accedeixi pugui saber-ho. I de fet, clar, sobretot perquè el fet que un sòl tingui aquesta notació fa que tingui un valor o un altre. Això, diguem-ne, que és molt important. I d'alguna manera, sobre aquests que parla de Martorell, no sé si són Martorell mateix, la Riera d'Abrera. Bé, és a la zona de Martorell. Parla de la cubeta d'Abrera, entenc que això és Conca de l'Anoia, però no conec la ubicació precisa. Bueno, a veure, exactament al municipi de Martorell crec que no, però hi ha municipis propers que sí que em sembla que tenen anotacions en el registre de la propietat en quant a aquesta qüestió.
De totes maneres, perdona, s'ha de regenerar, sí. De S'ha de regenerar, sí. De totes maneres, tenint en compte que aquesta és una informació sensible amb una incidència ambiental sobre el territori, no seria aconsellable que aquesta informació figurés en un registre públic consultable? El de la propietat ho és. El que passa que... Ho és, però s'ha d'anar a buscar expressament. Si, de fet, la declaració d'un sòl contaminat parteix d'una declaració precisa, no caldria que això estigués inventariat públicament, amb caràcter obert, diferent del registre? Jo crec que sí, que estaria... Bueno, que amb el temps això haurà d'estar en un... diguem-ne, en dades obertes, també. Penso que el que passa que amb això de sols contaminats encara diguem-ne, anem amb passets, perquè també és complex. És un tema complex, hi ha reclamacions patrimonials i declaracions... S'ha de fer molta incidència i s'ha d'anar molt darrere dels que tenen sols contaminats perquè descontaminin, perquè la qüestió és complexa. Però sí, jo estic d'acord en que sí. Entenc la complexitat, però probablement també diria que s'ha d'entendre que més enllà de les reclamacions patrimonials hi ha qüestions derivades de responsabilitat, no? Que d'una o altra, atesa la seva incidència ambiental, requeririen que hi hagués una major transparència en aquest sentit. Ho comunicaré als meus companys i als contaminats. Molt bé. Ens havia fet també una pregunta l'Èlia Montagut des de les Franqueses. Ja veus que tenim gent per tot el territori. He vist la llista, he mirat la llista. M'ha fet il·lusió veure la llista. Molt bé. He vist que hi ha molta gent interessada i m'encantaria conèixer-la. Bueno, estic a la seva disposició en quant que treballi aquí, que... L'Èlia demanava que et traslladéssim que ella ha intervingut en algunes qüestions, ha buscat alguna informació en alguns casos. Ella parla d'una certa sensació de fracàs de les polítiques d'informació i comunicació i especialment de participació en relació als residus urbans. Parla no tant d'aquesta sensació a nivell autonòmic, sinó bàsicament local. Hi ha un cert desacoplament amb el tema residus, especialment perquè l'Èlia ho ha treballat una miqueta en el cas del seu municipi, però hi ha una distància encara notable, i això ho hem anat veient tant en les presentacions inicials, més del marc teòric, jurídic, legal de l'accés a la informació ambiental, com després una miqueta a mesura que anem baixant, que no totes les administracions en els seus diferents nivells fan una correcta gestió de la informació ambiental. Jo diria que bàsicament el que apunta l'Èlia és en aquesta línia, no? Les mancances encara d'obligació també d'informació des de l'àmbit local. No sé si teniu experiència o tens alguna opinió també una miqueta feta en aquest sentit. Sí, a veure, crec que en cas d'alguns ajuntaments, sobretot ajuntaments petits, encara no s'han fet seva la llei i les obligacions que comporta la llei. Potser perquè la desconeixen o no tenen recursos, segurament. Hi ha ajuntaments molt petits i que no acaben de confiar les seves qüestions en associacions o ens, diguem-ne, que agrupin ajuntaments per a aquests temes, que poden disposar de tècnics, que poden d'alguna forma fer aquest tipus de treball, no? De posar les dades i contestar en molts casos. Sí que és cert, això jo crec que sí, que és veritat, que diguem-ne que
l'administració autonòmica sí que, com a mínim, la nostra s'ha agafat la llei d'informació ambiental com a algo propi, que és el que toca, perquè per això són més competents, i d'alguna manera anem donant passes, i el que sí que entenc que sempre contestem, com a mínim en el trosset que jo conec, sempre contestem a la informació ambiental. Alguna vegada potser excedim el plaç involuntàriament, però a més tenim obligació de dir en un mes que l'excedirem i per què, però en principi ens prenem molt seriosament totes les peticions, des de les més senzilles, que no són informació ambiental, que és informació de medi ambient, de coses relatives al medi ambient, i sobretot les que són informació ambiental, però contestem sempre al ciutadà, sempre. Hi ha alguna pregunta més? L'Eugènia Riera, Sant Cugat, precisa que avui sobretot hem estat entrant en qüestions més de caràcter sectorial, i diu que li sorprèn sobretot que hi hagin administracions públiques que no siguin coneixedores de quines són les seves competències, i més en un cas en què estan cobrant una taxa municipal, que és una referència explícita a la teva ponència, no? Diu que li ha sorprès molt negativament, sobretot perquè, clar, si s'aplica una taxa municipal vol dir que hi ha una legitimació jurídica al darrere, tècnica jurídica al darrere, i que després sortin aquests problemes, com tu esmentaves, de coneixement o desconeixement sobre si aquell afer o aquell tractament d'aquell residu específic, d'aquell residu especial específic, és de la seva competència o no. És curiós perquè nosaltres, quan ens vam consultar sobre el tema de l'amiant, que són consultes molt freqüents, doncs són consultes, diguem-ne, de gent que vol gestionar amiant. No estem parlant d'algú que estigui demanant informació ambiental, sinó d'algú que té un problema perquè té un residu d'amiant i no sap què fer-ne, perquè no li accepten a l'Ajuntament i allò. Nosaltres sempre, el primer que els diem que és una problemàtica de gran actualitat, perquè realment és constant aquestes consultes, perquè, com us he dit abans, són molts diners el que costa gestionar l'amiant, perquè necessita aquests temes de protecció. De fet, tot l'amiant acaba al dipòsit de residus perillosos de Catalunya, però com que necessita unes mesures de protecció en la seva manipulació, doncs és molt costós de gestionar. I aleshores ningú se'n vol fer càrrec, és una qüestió... Nosaltres ara hem dotat algunes deixalleries perquè tinguin tota la instal·lació suficient per poder gestionar amiant, i hi ha alguns ajuntaments i alguns ens supracomarcals que es fan càrrec i que volen prestar el servei i ho fan bé, però també és cert que no tots els ajuntaments estan enterats del que passa, no? I aleshores, sí que sobta, però és la nostra realitat i moltes vegades és frustrant tenir-li de dir a un ciutadà no, això li ha d'acceptar l'Ajuntament, i ella ens diu no, és que l'Ajuntament m'ha dit que els hi pregunti a vostès, i aleshores tu dius ai, i bueno, després el que no ens agrada és després trobar-nos potser l'amiant per un bosc. La Marta Basoli de Sant Feliu del Llobregat ens planteja 5-6 preguntes sobre temes de residus. Ui, Marta, com estàs enfilada a les 10:20 de la nit? No ho dic per mi, que a mi ja m'és igual, però que jo les neurones ja les tinc a ralentí.
Vale, vinga. No vaig plantejant i si pot ser respostes molt concretes. Una indústria necessita informació per catalogar residus. L'ARC ofereix algun tipus de servei d'assessorament? Sí. Tenim el servei online aquest, per una banda tenim un servei que presten tècnics, que hi ha 3 persones que contesten a un telèfon gratuït, que és el 900 900 408, i presten l'assessorament. Un altre, el control de residus industrials assimilables municipals, com es fa? Com es pot controlar que s'estan separant correctament per la indústria, que estan obligats a fer-ho, però si l'actual sistema no ho permet, o bé posar traves per fer una bona separació? Ja són consideracions. No? A veure, controlar totes les activitats no és possible. El que passa que, clar, sí que és cert que quan la gent barreja residus, aquests residus acaben normalment en un abocador, no? En un dipòsit controlat, abocador, és un eufemisme, una cosa o l'altra, però és el mateix, no? Aleshores, diguem-ne que el control dels abocadors és molt important i nosaltres, de fet, fem moltes inspeccions i a més tenim empreses contractades, a part dels inspectors de l'agència, tenim empreses contractades que fan inspeccions que no són inspeccions des del punt de vista absolutament legal, perquè ells poden fer una informació que ens passen a nosaltres i després nosaltres verifiquem, no? Però que ens ajuden molt en aquest tema. De fet, hi ha un curs públic sempre cada poc per aquest tema. Planteja un problema, diu que algunes indústries troben que no és viable disposar d'un gestor privat per la matèria orgànica que puguin estar generant i pel plàstic. Parla que els actuals gestors autoritzats, o la major part, no ofereixen aquest servei perquè no els és viable i sostenible anar amb un sol camió a recollir certes quantitats, que en alguns casos petites, i que a la pràctica això no permet que les indústries separin correctament a les dades vinculades als serveis de recollida municipals. És un problema no és un problema d'informació, en tot cas és un problema de gestió, no? D'assessorament. De fet, nosaltres ja fem assessorament de gestió. D'aquestes 22.000 consultes que us he dit, el 70% pertanyen a gent de la indústria, són residus industrials, residus procedents de la indústria. Ja hem dit abans que el que siguin procedents de la indústria no vol dir que siguin industrials, absolutament. El concepte que us he explicat abans. I fem aquesta tasca d'assessorament i realment sí que és cert que s'ha de controlar molt el tema de la separació i que, si es busca bé sí, però realment encara el sistema potser pertany que algunes coses se colin entre els assimilables. És un tema que crec que en el proper programa de l'Agència de Residus, que l'estem redactant ara, estem fent l'avaluació de l'actual, que s'acaba ara a final d'any, i que serà un programa que serà 2013-2020, s'abordarà de forma molt específica i amb molt vigor, perquè creiem que és necessari. Parla dels problemes sobretot dels problemes de control de la correcta gestió del plàstic generat a indústries, pregunta com es valoritza el plàstic en general i pregunta si els industrials no van a plantes de triatge o teòricament ja han d'anar a algun altre tipus de planta. A veure, el que està passant en general és que la majoria quan estem parlant d'una indústria de plàstic, per suposat ja va directament a on li toca, no? Però estan sortint a Catalunya una quantitat molt important de lo que nosaltres diem CRTs, que són els centres de recollida i transferència, que són centres que presten la recollida, el magatzematge i després la gestió, diguem-ne, presten com un servei de logística quasi, perquè de fet gairebé no fan només que agrupació dintre dels seus establiments, agrupació de residus concrets i després fan la logística cap al destí. I jo crec que sí, que en general sí que els plàstics s'estan gestionant correctament mitjançant els TRTs,
que són centres que també controlem molt directament perquè hi ha molts residus i no s'han de barrejar, s'han de gestionar correctament i diguem-ne que tenen una especial vigilància per part dels inspectors de l'agència. Molt bé, doncs fins aquí les preguntes. Agrair-te el temps de propina que ens has destinat. De fet, a les 10 hauríem d'haver acabat, ens hem allargat pràcticament mitja hora. Ja posat, no sé si és un avantatge o un inconvenient ser l'últim, perquè pot passar això. Jo com que soc bastant tranquil·la, al principi m'he posat una mica nerviosa perquè no em funcionava aquesta cosa, i de les dues pantalles me faltava alguna cosa que tu m'has ajudat, moltíssimes gràcies, però després ja, com que soc molt tranquil·la, doncs diguem-ne que m'és igual mitja hora més o mitja hora menys. Ho sento pels alumnes pobres que potser han tingut de plegar i que, bueno. Bé, ells ja saben que poden recuperar, si han hagut de plegar abans, que poden recuperar els vídeos de les sessions i per tant, si han hagut de marxar abans... I també aquí teniu el meu correu que... Sí. Podeu consultar-me el que vulgueu. Sí. De fet, estic a la disposició de tota la ciutadania de Catalunya, per això em paguen. Sí, jo diria que no tenen... No els faràs un tracte especial, sinó que els donaràs el mateix tracte que altres. Els donaré el mateix tracte, però sempre m'agrada quan em diuen «Bueno, jo estàs en un curs que vas donar tu». Molt bé. Doncs res, moltes gràcies. En tot cas, com altres que m'han fet els altres ponents, evidentment l'Agència de Residus teniu mecanismes per respondre a les peticions d'informació ambiental que us sol·liciten, algunes potser justificades, altres potser no tant, com ens manifestaves, posaves de manifest en els 3 exemples pràctics que has plantejat, sobre els quals plantejaves que podien haver-hi dubtes. No els hem resolt ni discutit, el que va ser, em sembla que no tampoc. Ho deixarem per una altra ocasió. Deixarem per una altra ocasió, com molt bé dius. I res, en tot cas, agrair-te això, la predisposició a participar a aquestes hores en aquesta ponència, i si sorgeixen dubtes, doncs pot ser que us arribin directament des dels propis usuaris amb els canals habituals que teniu establerts a l'agència. Molt bé, moltíssimes gràcies per donar-nos l'ocasió de participar en aquest curs. Molt bé. Bueno, aquí estem. Adéu.